I ara, avui, abans de tancar el programa, ens hem decidit a saber què està passant amb l'eclipsi solar. Em sembla que tot plegat ja s'ha acabat, almenys la part que podíem veure des d'aquí, des de casa, i en tot cas ho demanem als responsables a l'Aleix. L'Aleix, em sembla que havien contactat amb ell, no? L'Aleix, com en aquest cas responsable o qui ens interlocutor del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades. Aleix, bon dia. Hola, què tal? Molt bon dia. Des d'aquí de Prades ho heu estat anant seguint, per això hem quedat de contactar quan ja s'hagi acabat, perquè heu estat fent fotografies i seguint-ho tot, no? Exacte, sí. Doncs es tracta d'un eclipsi parcial de sol que s'ha pogut observar en aquest dia fantàstic que està fent arreu de Catalunya, i des de Prades, doncs, justament fa uns minuts hem capturat ja les últimes imatges d'aquest eclipsi, que recordem, es produeix perquè justament la Lluna es posa davant del disc solar i en cobreix una part. En aquest cas, nosaltres no hem tingut un eclipsi total de Sol, sí que l'han tingut en altres punts del planeta Terra, sobretot a la zona nord-est de Canadà i a la zona també nord de Rússia. Avui segur que en veurem imatges espectaculars. I diríem que és un tipus d'eclipsi total de Sol que s'anomena anular, perquè la Lluna, en aquest cas, està una miqueta més lluny del planeta Terra i no és capaç de cobrir completament el disc solar. Per tant, ens mostra com aquest perfil, aquest anell de foc, que es diu a vegades, no?, al voltant de la Lluna que està tapant el disc solar. Per tant, potser no és tan espectacular perquè no es fa plenament de nit durant el dia, com és un altre tipus d'eclipsi solar, quan és total. Per tant, aquest eclipsi anular ens deixa encara aquest anell de foc al voltant del Sol, però certament els que hagin pogut observar la totalitat doncs haurà estat un espectacle. En tot cas, nosaltres sí que hem capturat algunes imatges i les hem estat compartint a les xarxes, si les voleu veure, tan sols fa uns minuts les últimes, sí. Ai, doncs si ens fa com a gràcia. Mireu, des del Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades. Era tal com us esperàveu, Aleix, perquè aquí no hem notat res, evidentment, no tenim els mitjans per veure, i en percentatges es veu que aquí s'ha tapat molt poquet, no? Sí, està al voltant d'un 3%, el que s'ha cobert aquí a Catalunya, per tant no s'ha pogut percebre aquest enfosquiment del cel, vull dir, podria ser un efecte similar al si passessin núvols alts. Diguem-ne que a nivell de la península, a la banda oest de la península, cap a la zona de Galícia, sí que s'ha cobert per sobre del 10% del disc solar, però també segueix sent una cobertura doncs, molt, molt lleu. I el que sí que ha estat espectacular ha sigut observar-lo, que sempre recordem que s'ha de fer doncs, amb equips adequats, que s'ha de fer amb filtres solars i, en tot cas, si no es té dels recursos, doncs seguir aquestes retransmissions que estan fent en directe des de les xarxes. Avui dia des de les xarxes ho trobem tot. Aquí ja ha passat, ja està acabat, però ens queden les imatges i encara també aquestes imatges que ens arriben des d'altres parts del món on l'eclipsi s'ha pogut veure més. És un fenomen normal, relativament freqüent, Aleix, excepcional? Quan tindrem el pròxim? Això ja ho sabem. Bé, sí, és relativament excepcional. L'últim el vam tenir el 2017. El proper el tindrem el 2022 i serà sobretot observable des d'aquesta zona de Catalunya, i a destacar, sobretot anoteu aquesta data 2026, 12 d'agost del 2026, eclipsi total de Sol. Per tant, es farà de nit, en ple dia, el 12 d'agost del 2026. Això sí que és una cosa extraordinària i diguem-ne que a nivell europeu tan sols algunes parts de la península i alguna part, em sembla, us ho podria assegurar, però diria que a Islàndia també es produirà aquesta totalitat. A dir, en favor de Tarragona, que a Barcelona la totalitat no es produirà i a Girona tampoc. Per tant, ens haurem de desplaçar cap al sud de Catalunya, cap a tota la banda de Tarragona per observar aquesta totalitat del 12 d'agost del 2026. Per tant, des del Parc Astronòmic Muntanyes de Prades ja us dic que fa anys que estem esperant aquella data i esperem doncs, observar-lo acompanyat, molt ben acompanyats de tothom que s'hi vulgui apropar des d'agafar plenes vacances. Vull dir que serà fantàstic. Que xulo. Vinga, ja, segur que el vostre calendari, el de l'observatori que teniu per aquí penjat, ja l'heu encerclat amb un cerclament vermell. Sí, el tenim encercladíssim i bé, ja hi anem donant voltes de quines activitats podrem fer per donar-ho a conèixer i retransmetre'l en directe
pels que no s'hi puguin apropar, però també apropar-lo. Bueno, jo m'atreveixo a dir que compteu amb nosaltres si necessiteu alguna cosa, compteu amb Tarragona Ràdio. Vale? Falta molt, ja parlarem. Ja anirem parlant, molt bé. I tant. Mentrestant com sabeu, estem oberts cada cap de setmana i ara a l'estiu cada dia amb observacions astronòmiques per tots els públics, al planetari, a la sala d'audiovisuals i fent observacions amb telescopis. Per tant, no cal esperar un eclipsi per anar al Parc Astronòmic de les Muntanyes de Prades. Exacte, us esperem a Prades ben aviat. Gràcies, Aleix Roig, moltíssimes gràcies i bona feina. Molt bé, moltes gràcies a tots, gràcies. I amb els eclipsis més apocalíptics, si m'ho permeteu, amb allò de que el sol es tapa i es torna negre, tal com cantaven al Soundgarden, tanquem el migmatí d'avui. Ens ha acompanyat els controls tècnics mirant de que no s'apagui res, no s'eclipsi res, el Lluís Comas a la producció, el Pep Sunyer, el Joan Andreu Pérez, i ens ha d'estar parlant Miquel González i Núria Cartanyà. Demà, més migmatí, cap acaba de passar. Molt bon dijous.